les negociacions amb Espanya amb el tema del pacte fiscal i es va prendre la decisió d'anar cap a l'estat propi, de intentar procurar fer un trencament amb Espanya. Nosaltres el que tenim és un cafè descafeinat. Nosaltres no vam tenir suficient força a l'esquerra en el moment de la transició per entendre que el que Espanya necessitava era un estat federal. Ha de ser un projecte compartit entre federalistes i independentistes i que l'enemic real és el centralisme. O sigui que l'enemic real són els partits que el que volen és recentralitzar i treure autonomia o autogovern a Catalunya. Portem tota la vida defensant independència i algú ens ha donat la raó. Nosaltres tenim molt clar que el nostre objectiu és l'estat propi, la independència sense condicions. El referèndum es podrà bloquejar per una voluntat política espanyola, no per la Constitució. Com podem fer el referèndum a Catalunya? Doncs amb una majoria de diputats que s'hagin presentat a les eleccions per aquest 25 de novembre per fer un estat independent. Passar així de clar passa de les institucions espanyoles que hagin de verificar qualsevol cosa que surti del Parlament català. A partir d'una declaració unilateral del poble català prèviament consultada i a referèndum popular, no tenim res a fer-hi al Regne d'Espanya. Res a fer-hi, ni res a consolidar, ni res a confirmar a una decisió prèvia presa pel poble català.